Hola, què? Com estem? Avui hem sortit a passejar amb la més petita del galliner. I tal com vam dir en el capítol anterior, avui ens centrarem a explicar els arbustos, els germans petits dels arbres. Però primer de tot m'agradaria aclarir què és un arbust i les diferències que té amb els arbres. Els arbustos són plantes que viuen entre els arbres i tenen un paper molt important al bosc. Utilitzen l'energia del sol per fabricar el seu propi aliment. Per això es diuen productors dins la cadena tròfica. Les seves fulles, flors i fruits alimenten a molts animals, com insectes, ocells i petits mamífers. I també ofereixen refugi i amagatalls plens de vida. Tot i la seva mida, són molt importants per la biodiversitat. Així que l'arbust és una planta llenyosa, amb diverses tiges des de la base i que normalment no supera els 5 metres. I un arbre també és una planta llenyosa amb un sol tronc principal i amb més alçada. Així que algunes plantes poden créixer com a arbust o com a arbre, segons el terra, el clima o l'espai. I ara farem un petit repàs a alguns arbustos de la nostra zona. L'arç blanc. És un arbust molt comú als boscos i camins. A la primavera s'omple de petites flors blanques. Per això, a vegades se l'anomena la fada blanca del bosc. Forma part de la família de les rosàcies, la mateixa que les maduixeres, els rosers o les pomeres. És una planta molt resistent i per això sovint s'ha utilitzat per empeltar arbres fruiters com pomeres, cirerers o pruneres. Antigament, els fusters aprofitaven les seves espines com si fossin claus. I en èpoques de fam, els seus fruits vermells es molien per fer farina. El ginebre o ginebró. És un arbust molt resistent que creix sovint a zones de muntanya i llocs secs. És una planta molt resinosa. Quan s'escalfa, la seva saba es pot convertir en un oli que antigament era molt apreciat pels pastors, perquè s'utilitzava per curar les ferides del bestiar. Per les seves propietats curatives, el ginebre ha tingut moltes aplicacions en la medicina popular. Els seus fruits, anomenats galbuls, també s'utilitzen per aromatitzar la beguda alcohòlica, la ginebra. El sanguinyol és un arbust que rep aquest nom pel seu color vermellós, visible sobretot a les branques joves i a la fusta. La seva fusta és dura, densa i molt resistent. Per això antigament s'utilitzava per fer manetes d'eines, peces de telers i altres estris. Els seus brots prims i flexibles, també vermellosos, eren ideals per fer clavilles, petites peces de fusta i fletxes. De fet, el famós Otzi, l'home de gel descobert als Alps l'any 1991, portava fletxes fetes amb fustes de sanguinyol. El llentiscle, la joia verda del Mediterrani. El llentiscle és un arbust molt típic del Mediterrani. Té fulles petites, verdes i brillants que es mantenen tot l'any, cosa que el fa fàcil de reconèixer. El bestiar sovint se'n menja les fulles. Produeix una resina aromàtica anomenada mastic, que des de l'antiguitat s'ha utilitzat com a goma de mastegar i també en productes com vernissos, perfums o pastisseria. A l'hivern fa petits fruits vermells, que són un aliment molt important per a molts ocells, ja que en aquesta època hi ha poc menjar disponible. Com que les seves fulles aguanten verdes molt de temps després de tallar-les, també s'utilitza en rams i decoracions, fet que en alguns llocs ha provocat una recol·lecció excessiva. El cirerer d'Arbós, la cirereta del bosc, és un arbust o petit arbre típic dels boscos mediterranis. A la tardor es cobreix de fruits rodons i vermells, anomenats cireretes d'Arbós. Quan estan madurs són dolços i es poden menjar frescos o fer-ne marmelades i licors, però no convé menjar-ne massa. Fermenten fàcilment i tenen un efecte lleugerament alcohòlic, de manera que poden provocar una mica de mareig. Aquests fruits també agraden molt a animals del bosc, com les guineus i els teixons. La ginesta és un arbust molt comú del paisatge mediterrani, amb flors grogues i molt perfumades que apareixen a la primavera. Forma part de la família de les lleguminoses, com la mongeta o el pèsol, i ajuden a enriquir el terra amb nitrogen fent-lo més fèrtil. Una cosa molt curiosa és com dispersa les llavors. Quan les tavelles s'assequen, es torcen i esclaten, llancen les llavors molt lluny. Aquest mecanisme s'anomena dispersió balística. A més, antigament les tiges de la ginesta s'utilitzaven per fer fibres i cordes perquè són molt resistents. El garric és un arbust mediterrani molt resistent, típic de les garrigues. És una planta molt ben adaptada al clima mediterrani. Té fulles petites, dures i amb punxes,
que l'ajuden a perdre menys aigua quan fa molta calor i també a evitar que els animals se la mengin massa fàcilment. A més, pot rebrotar després d'un incendi, cosa que el fa molt important en la regeneració del bosc. Les seves glans alimenten molts animals, com el gaig, el tudó, conills i porcs senglars, i també bestiar com ovelles i cabres. Antigament s'hi criava la cotxinilla del Kermés, d'on s'obtenia un tint vermell molt valuós anomenat carmesí. El saüc és un arbust molt conegut per les seves propietats medicinals. El seu nom científic, sambucus, prové d'un antic instrument de vent que es feia amb les seves branques buides. A la primavera fa flors blanques molt aromàtiques que s'utilitzen per fer infusions i xarops. A finals d'estiu produeix fruits negres que es fan servir per preparar marmelades i sucs i són rics en antioxidants. A més, el saüc és molt important per la natura i les seves flors atrauen molts insectes pol·linitzadors i els seus fruits alimenten molts ocells. En moltes cultures es considerava un arbre protector i sovint es plantava a prop de les cases per protegir-les. També es deia que la seva fusta no s'havia de cremar perquè podia portar mala sort. L'esbarzer. Qui no s'ha enganxat amb un d'ells? És un arbust espinós i molt comú als marges de camins i boscos. Les seves tiges tenen punxes corbades que el protegeixen i li permeten enfilar-se i colonitzar nous espais. A l'estiu produeix les mores, fruits negres i dolços que es fan servir per marmelades i postres. Quan els ocells mengen les mores, les llavors passen pel seu sistema digestiu i després es dispersen amb els excrements, ajudant la planta a créixer a nous llocs. A més, és molt important per la natura. Les seves flors alimenten insectes pol·linitzadors i els seus fruits alimenten molts ocells i petits mamífers. L'aladern. L'aladern és un arbust molt resistent, comú als boscos i les garrigues. És una planta dioica, és a dir, hi ha plantes mascle i plantes femelles separades. Només les plantes femella produeixen baies vermelles, que després es tornen negres, sobretot a la tardor i a l'hivern. A la primavera fa flors petites que atrauen moltes abelles. Els fruits són menjats per molts ocells, que en dispersar les llavors ajuden a la planta a estendre's pel territori. I últim, però no menys important, el romaní. Present sobretot a les pinedes de pi blanc i també molt utilitzat en jardineria pel seu aroma intens. Té fulles verdes tot l'any i fa flors petites de color blau o lila que atreuen moltes abelles. Des de fa molt temps s'utilitza per fer infusions i remeis tradicionals i també per donar gust i aroma als plats de cuina. Quan les abelles visiten les flors, recullen el nèctar i produeixen la mel de romaní. Una mel clara, daurada i molt aromàtica. I amb el romaní hi haurem fet un recull d'alguns arbustos de la nostra zona. I espero que us hagi agradat. I ens veiem en el pròxim capítol, on parlarem de les plantes herbàcies, les petites de la família, però essencials per la vida. I amb la nostra gallineta Cerama us diem moltes gràcies, molta salut i fins ara! Ni trepitjar els demés. Som l'au fènix i volem cantar. Un cant que creixerà